Estem amb Carlos Martínez, el Premi a Jove Promesa i campió amb l'Hospitalet del Torneig Històric 2025. Carlos, el primer de tot, enhorabona. Moltes gràcies. Com et sents després d'aquest torneig? Quines han sigut les teves sensacions? Bueno, crec que ha sigut un torneig complicat. A fase de grups em van consolidar bé al torneig i amb 2 porteries a 0 contra el primer partit contra el Júpiter. Va ser molt difícil i vaig poder marcar, però va ser una errada que vam aprofitar i després l'Europa ens ho va posar molt difícil, que amb el gol de Buba vam poder passar i després a les semifinals contra el Sants va ser un partit que fins la segona part no vam poder desencadenar la victòria perquè vam marcar 2 gols i després aquesta final remuntant ha sigut molt bona per part de tot l'equip. Satisfet amb aquesta distinció de Jove Promesa? Sí, la veritat que mai havia guanyat un trofeig i bueno, molt feliç. Quines han sigut les teves sensacions individuals i col·lectives en aquest torneig? Bueno, individual m'he sentit molt bé. Sí que ha costat aquesta final rebre pilotes, però bueno, he pogut generar espais pels meus companys, que era l'important. I bueno, res, m'agrada treballar en equip, donar-ho tot i bueno, sense el meu equip no hagués sigut possible aquest trofeig. Què creus que és el que t'ha fet destacar davant la resta d'aspirants a Jove Promesa? Bueno, no sé, al final intento donar el millor de mi a cada partit i a cada minut que jugo i res, molt satisfet per aquest trofeig. On el posaràs? On sí, on el vegi tots els dies i a la mesita de noche que quasi me levanto i ho veig, però bueno, molt feliç i ara toca seguir treballant. Aspiracions de cara a la propera temporada? Bueno, tenim un grup molt bo, molt fort i bueno, les aspiracions són quedar el més alt possible i lluitar per la Lliga. Ara seguiu entrenant o teniu algun parón de vacances? Per desgràcia o per fortuna seguim entrenant, però bueno, demà tenim descans, això ha dit el míster, i bueno, el dimecres ja tenim partit contra l'Espanyol bé, i bueno, a competir i a seguir treballant aquesta pretemporada per arribar a la temporada el més millor possible. Doncs enhorabona per al premi, per ser campions i molta sort aquesta temporada. Moltes gràcies.